Jo des del meu lloc de feina visc la responsabilitat com una feina facilitadora i que ajuda a la resta de la casa a portar a terme doncs, la finalitat de la Fundació. Mira, per mi la responsabilitat és el compromís que tenim en el moment que anem desenvolupant projectes per tal d'aconseguir aquells cànons, aquells criteris de qualitat amb els quals ens hem compromès. Tengo la responsabilidad muchas veces de encontrarme con muchos tipos de personas. Por ejemplo, muchos niños muchas veces ayuda hacia ellos, que te buscan. A nivell de responsabilitat, una de les coses principals com a profe intento tenir molt en compte és com transmetem allò que creiem fonamental a la professió. Ser responsable és prendre un compromís, dur-lo a terme i assumir les conseqüències. La responsabilitat significa treballar cada dia per poder transmetre a la societat els valors que van intrínsecs als nostres serveis i a tota la nostra formació. La responsabilitat implica donar el millor de nosaltres mateixos envers els altres. Està lligat a saber estimar, a ser fidels i a valorar i respectar els altres. En resum, per a mi ser responsable a la feina és respondre a allò davant del que se'm demana, les tasques que se m'encomanen, però també tenint en compte com aquestes tasques i les meves decisions poden repercutir en els meus companys i companyes de feina i alhora en els objectius de la Fundació.